Art Santa Mònica acull fins al 23 d'octubre una retrospectiva de 12 anys de Premis Onda de Pintura Contemporània. Des del primer premiat, el 99, Esteve Casanovas, fins la darrera, Ruth Moran, la societat Green Power Products ha volgut mostrar què es fa en aquest àmbit. D'ara endavant, el guardó s'orientarà cap a un nou model de suport a la creació artística. Serà bianual, tindrà noves disciplines i serà un projecte internacional.